Mon pare li agradava molt la petxelida i això, i no li havia que li llevara el diumenge d'anar un rato. Hasta el punt de que les raboses mos cantaven allà al Moraig, cara de nit, quan arribaven allà. A voltes hi havia col·laboració dels companyeros per arreglar una pesquera reciclada un poc, però ajudaven uns a altres. Era una cosa, ens ajuntaven també per anar i vindre, xerrant. I quan eixien de la pesquera hi havia un punt de concentració en una marca, una roca amb foraets, i cada un tenia un trosset de llenya diferent. Això era el senyal de que havies eixit. Si no estava d'això, s'esperava potser algú que no tenia peix per vendre o alguna cosa, s'esperava i fins el cas d'anar a buscar-lo. De peix d'escata, algo. Doblaes, alguna ulla, algun sarg, algun meret, però de peix de tinta, sèpia i calamar, i algun polp. Solíem portar una canya en aparell fi per agarrar doblaes i en acabaven dos fluixes. Dos fluixes són dos llences de nylon, prou grossetes perquè no s'emboliquen, per amarrar-li un ham, però no amb la idea de punxar el peix, sinó d'aguantar una carnà. La sèpia bruta, sèpia d'encesa, que ho té tot, és llevar-li l'estómago que té algo de reneta i això, i la poses al foc, cara per avall, a la sèpia, la barca cara per avall, perquè el foc. S'arranca la barca en un moment d'estar allí, la gires, li tires una xorrada d'oli i llima i un poc de sal i a coure. I conforme van cremant les pates vas tallant i menjant.